Fa molta il·lusió que aquesta primera jornada es faci aquí a Tardell. Bé, doncs començarem aquestes jornades de Girinacs i esperem que us agradi molt i que participeu molt. A mi m'ha costat creure que fem aquesta jornada avui aquí i m'ha costat creure perquè durant al principi de l'Assemblea Nacional Catalana jo hi vaig ser els dos primers anys i em pensava que faríem això que intentarem fer avui aquí. I això que intentarem fer avui aquí és el que seria molt bo per cadascú de nosaltres, pels que som aquí i pels que no hi són, els que volem la llibertat, la lluita per la llibertat del nostre país. Aleshores, aquesta jornada, ara veureu com... havia de venir la Guspira, va sortir al setembre del 2019 a l'ermita de Sant Joan del Codolar, a Cornudella, al Priorat. És una monja eremita que als 34 anys va decidir estar fent vida eremita i sempre que va algú a veure-la parla d'en Girinacs. I en Girinacs sempre que estava per allà, per exemple quan tornava de Madrid, del Senat, qualsevol cosa, feia desviar per saludar-la. I ella no ha pogut venir perquè, bueno, complirà 80 anys d'aquí dos mesos, està molt feble i l'altre dia li van portar 2.000 quilos de llenya, va voler ajudar i va quedar cruixida, està molt refredada, i em va dir, no s'atrevia a dir-me que no vindria i al final em va trucar i diu, volia escriure però diu, jo què vols que digui d'en Girinacs si parlàvem en silenci i que escric i jo dic, no pateixis perquè, a veure, la Montserrat Domingo Balaguer ha estat sempre des de l'encàrrec de fer aquesta jornada que neix a Taradell amb mi i he lluitat com una lleona, malgrat que el 99,9% de la gent no m'entenia. Es pensava que jo estava boja. Doncs sí, molt boja. I que em duri. I aleshores, no hi és, però hi és. Llavors el que m'ha dit és que just poc abans d'ell morir, de deixar-se morir, va passar per el Codolar, anava amb una colla d'amics, els que organitzen el camí, fan camins i rutes d'en Xiri, i quan ells van anar a fer no sé què, en Girinacs li va demanar a la Montserrat, anem a pregar a la petita església, diu, és una ermita, diu ella. I van seure en un banc, ell portava el seu sarró, va treure el flabiol i va tocar una música. I això és el que es van parlar. I ho van entendre tot, i ella va entendre que era el cunyat, en silenci. Aleshores, el silenci és important, d'acord? I aquí avui també. Ella no hi és, però hi és. Aleshores, ara parlo jo per mi. Jo no volia parlar, no, perquè no volia que això fos allò un passe d'erudits. No, zero, perquè ja en tenim en excés. I no volia que això fos això. Aleshores, la Guspira és ella, us passaré la veu a la força del poble que representa l'Assemblea Nacional Catalana i després el llegat d'en Girinacs, que el representa el seu president, en Manuel García, que és amic seu des de la primera plantada. Bé, ho dirà ell, perquè jo és que amb tanta informació ja veieu que no me'n recordo. Però recordeu, Guspira, força del poble, i llegat ho som tots, perquè tots tenim una Guspira que en silenci es pot activar, si vol, si no vol no. No podem dir, em senta, medita, així no, però hi és,
força del poble, ho som, i llegat en som, cadascú el seu camí, perquè fem coses encertades i desencertades, i aquest és el nostre llegat. Passo la paraula a la força del poble. Breument. Gràcies. Jo sóc Lluís Sobrevia i sóc secretari nacional del Secretariat Nacional de l'Assemblea. I us explicaré bàsicament per què estem aquí. Xirinacs representa el llegat més important de la lluita independentista des dels anys 70. Jo me'n recordo, amb 16 anys, firmar perquè fos Premi Nobel de la Pau en el meu institut. Aquell va ser la primera vegada que vaig conèixer el nom de Xirinacs. Després el vaig conèixer, vaig estar treballant amb ell durant aproximadament uns 15 anys en la Fundació i va acabar sent una persona, diguem, referent importantíssim a la meva vida. En aquest sentit, el motiu de fer una jornada, evidentment, és lligar el nom de Xirinacs i el seu llegat i la seva acció política en el si de l'Assemblea, en la lluita que estem portant des de fa 10 anys l'Assemblea. I l'Assemblea en aquest moment, com sabeu, té reptes molt importants després del que hem viscut, després del 17, després d'aquests 5 anys, després de la pandèmia. Per tant, en aquest sentit, nosaltres estem aquí per refer una mica, a partir d'aquest llegat i de la figura de la força del poble que va representar Lluís Maria Xirinacs, per tornar a reprendre un moviment que tingui en la lluita no violenta el seu focus. Només, per acabar, us llegiré una frase del seu acte de sobirania que crec que ha de ser referent per tots nosaltres. Una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Crec que estem aquí per això. I amb això us presento a Jordi Casabdona, que la majoria suposo que sabeu perfectament qui és, com a exemple, hereu d'aquesta lluita no violenta. Ell dona la cara el 20 de setembre del 17 amb aquella imatge que tots coneixeu de posar-se al nas a la Guàrdia Civil, i les conseqüències d'allò són que la seva acció ressona a tot arreu, fins al punt de que s'inventen una acusació contra ell. Per mi, Jordi representa una de les persones que en aquest país està més en connexió amb aquest esperit de la lluita no violenta, de la desobediència, i com a vicepresident de l'Assemblea té una força en aquest moment molt, molt bona per llançar aquest missatge. Gràcies, Jordi. Et passo la paraula. Sí, doncs vull dir que aquest treball que farem avui és molt important, i més en l'època que estem vivint. Estem vivint en una època que tot ho voldríem en 10 minuts solucionat. I Xirinacs ens va marcar molt el camí, moltíssim. S'ha d'anar caminant, però no cal córrer. És allò que diuen de sense presses, però sense pauses. I aprendre a escoltar-los moltíssim. M'ha agradat quan la Dolors Marín ha dit vam parlar en silenci. La monja eremita i el Lluís Maria Xirinacs. A vegades és important apropar-nos a la gent, les mirades, l'actitud corporal, escoltar-nos, mirar-nos, veure'ns i veure cap a quin camí hem d'anar. No voler-ho fer tot, absolutament immediatament, que estem lluitant contra això, contra això. Però tirarem endavant perquè considero que Lluís Maria Xirinacs va ser un home molt avançat al seu temps. Molt avançat. Que ens ha marcat molt el camí que hem de seguir. I amb la dignitat que va saber viure, i sobretot la gran dignitat amb la que va deixar aquest món. Per tant, espero que no sigui la primera i única jornada de Xirinacs que es faci, sinó que se'n facin sovint. I jo vull seure aquí entre vosaltres
aprendre de tots plegats i conèixer-nos molt més profundament. Per tant, bona jornada i moltes gràcies. Bon dia a tothom, benvinguts, gràcies per a vostra assistència. Som com un bon virus i hem vingut per intentar contagiar les propostes, el testimoni, la fortalesa i la saviesa de Xirinacs. I també per rebre el caliu generat a les assemblees. Un caliu que esdevindrà foc renovador en un futur proper. Tot recomença cada dia. Som aquí per intentar oblidar una estona els nostres petits però exigents egos. Si no, no és possible crear el cos superior que anomenem comunitat. Xirinacs va estar a Taradell el 1977, en la seva campanya com a senador. Ara, després de 50 anys, torna a estar aquí, entre nosaltres. L'any passat va fer 15 anys de la seva mort. Dels aquí reunits hi haurà qui el va conèixer. Altres hauran sentit parlar d'ell. I altres potser és la primera vegada que sentiran parlar d'ell. És normal, el pas del temps ens arrossega i les nostres institucions fan poc per transmetre la nostra herència històrica. La Fundació Gran de Lluís Maria Xirinacs és la hereva del seu gran llegat, diguem-ne, físic. El seu llegat espiritual és de tothom i tothom pot fer la seva interpretació i difusió, com ho fan algunes institucions que ara no anomenaré, però que existeixen i van difonent el seu missatge. Espero i desitja viure una jornada relaxada, simplement informativa, com unes pinzellades de tot el que va pintar Xirinacs durant la seva vida, tan única i singular. Estem davant d'una obra immensa, però certament poc coneguda. Les persones interessades en conèixer aquesta obra avui podran disposar d'eines per poder accedir. Darrerament estan succeint coses interessants. Per exemple, la manifestació contra Sánchez i Macron del dia 19, en el que el Jordi va rebre unes patacades, que ja sortosament ja s'ha recuperat, i la tan esperada sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, sentència que pot ser molt important de cara al nostre futur. Nosaltres anirem col·laborant en aquesta batalla no violenta fins a arribar a la independència de la nostra nació. Endavant i gràcies. Demanem que reflexioneu sobre què us suggereix Xirinacs. Realment la trajectòria és magnífica i ens ressona d'alguna manera. Després, com ens sentim individualment i col·lectivament i què funciona i què falla des d'aquest punt de vista a les assemblees. Vale? Que us reflexioneu i que us guardeu aquestes preguntes i aquestes conclusions que després les reprendrem una altra vegada i les treballarem. Principi de cordialitat. Posarem en comú allò que ens uneix, no en la unitat, ans en la unió. Deixarem fora allò que ens divideix. No alçarem la veu per introduir i imposar la nostra opinió. Principi d'ètica. No podem deixar fora les nostres conviccions arrelades, però les podem canviar per nova convicció o poden ésser perfeccionades o complementades davant l'exposició de les conviccions dels altres. Principi de racionalitat. No podem deixar fora el nostre esperit crític, però el podem corregir o millorar davant les crítiques dels altres. Cal superar els prejudicis. Principi d'expressió. Parlarem i mirarem d'intervenir, mal que ens costi si som tímids per aportar la nostra contribució al consens col·lectiu. Principi de concisió. El temps dels altres és sagrat. Intervindrem de la forma més concisa i precisa que siguem capaços. Ensenyarem el tema. Principi de disciplina. Obeirem dràsticament el moderador. Seran acceptades les qüestions de procediment. Principi de docilitat. Aprendrem a escoltar i endevinar allò que vol dir l'interlocutor per sota de les seves paraules. No serem perepunyetes amb allò que s'ha dit. El ver diàleg és de cor a cor.
no de paraula a paraula. Les traduccions sempre són imperfectes. Atendrem la bona informació. Principi d'integració. Al llarg de les successives intervencions anirem integrant allò que s'ha dit abans. Fugirem de diàlegs de sords, de repeticions, d'oposicions sistemàtiques. Principi d'obertura. Sobretot a l'inici del diàleg, intentarem obrir tot el ventall de punts de vista diferents i de problemes inherents al tema que es tracta sense por a la diversitat que s'obre davant de nosaltres. Principi de tancament. Sobretot al final del diàleg, intentarem l'obtenció d'un model de consens que reculli tot allò de positiu integrable que ha sortit al llarg del diàleg. No sempre ho aconseguirem. Jo vaig tenir el privilegi de conèixer Lluís Maria Xirinacs l'any 2004 gràcies a un poemari excel·lent d'un seu alumne, Josep Colet, i en concret un poema que va titular La segona innocència. En aquest poema parlava d'aquell fer-se infant per assolir el regne. En el pròleg d'aquest mateix llibre, que el va fer Xirinacs, deia, o sigui, parlava de la força, no com una cosa que tenim, sinó com una cosa que som. Força pura, en deia ell. Feia un joc de paraules dient que aquesta força ens reforça si no es força res des de fora. El llibre és una filigrana i immediatament vaig sentir la necessitat de conèixer la font d'on partien aquells sonets. Així és com vaig conèixer a Lluís Maria Xirinacs i vaig començar a estudiar la seva filosofia, el Globalio, o sigui, la seva tesi filosòfica. Els dos anys que vaig gaudir de la presència del Xiri a la meva història personal van ser d'una gran intensitat. Vaig conèixer gent extraordinària i amb els anys he anat veient com aquesta gent també ha anat fent coses extraordinàries. Les llavors que va sembrar Xirinacs van donant els seus fruits. Algunes d'aquestes persones extraordinàries ja no estan malauradament entre nosaltres, perquè de ben segur avui serien aquí. Jo vull tenir un record per totes elles. L'univers de Xirinacs és geomètric, fet de vèrtexs i poliedres, d'arestes i simetries, lògic, previsible, on cada cosa té el seu lloc i només un lloc, on això no és allò i viceversa. El meu, damunt, és caòtic i turbulent, trist i alegre, emocionant, on cada cosa és una altra, on cada cosa té cinc noms i cinc coses tenen un nom. Així és com Xirinacs va descriure els nostres respectius pols oposats en el pròleg d'un llibre meu que es diu La rosa d'enigma i que ell va prologar. I diu, cops de pedra ens hauríem de llançar, tu i jo, a banda i banda d'una frontera insalvable. Però no. Justament el seu model filosòfic ens ensenya com teixir lligams autèntics i com aprofitar les diferències de cadascú, evitant al màxim tirar-nos cops de pedra. Aquesta és la llavor que va deixar en mi. Xirinacs, amb quatre pinzellades, em va deixar ben clara la importància de ser fidels a la nostra unitat i integritat interiors com a persones, com a poble, com a nació. Xirinacs va acabar el pròleg dient que sentia la seva ànima, l'esperit dels seus pares, morts i, o sigui, pares i germans morts i vius, i sentia a Gandhi, i sentia a Jesús. Doncs bé, jo el sento a ell, tant o més que quan estava entre nosaltres. Moltíssimes gràcies. El Xirinacs ens ha deixat entre una ingent documentació que trobareu a la web xirinacs.cat, uns escrits molt avients al treball que pretenem fer i que són conceptes bàsics de comunitat humana, demòtica 2000-2001 i consciència individual, consciència nacional i consciència còsmica, els quals us podreu adreçar per ampliar aquestes petites pinzellades. Ell mateix ens ho diu, la separació entre el que és polític i el que és social va trigar a descobrir-la. Des de llavors, del que és social em va dir demòtica, que ve de demos, poble, i dels afers de la ciutat-estat, la polis, em va dir política. La demòtica conforma l'autèntica democràcia,
la força del poble. El poble és el depositari de la sobirania comunitària i en una societat com la nostra, de despotisme permanent de l'Estat i d'un liberalisme ferotge a la base, cal protegir l'esperit comunitari amb una voluntat fraternal de concòrdia i de consens per tal que creixi i s'enforteixi. Cal dotar la comunitat humana d'un organisme, d'una eina, en compensació dels poders oficials i dels poders econòmics des de la base del poble. Ens plantegem la independència de la nostra nació, els Països Catalans, de baix a dalt, i que sigui el més plena possible, recolzant en la força pròpia d'autoorganització del poble. Per obtenir-la hem de madurar, i això implica reeducació, tenint present que hi ha tot un sistema que ens va en contra. Gràcies. La democràcia només pot ser possible mitjançant el desenvolupament d'una xarxa no política, sinó social, demòtica. No definitiva, sinó provisional. Promotora de comunitats lliures i responsables. Ara bé, és important de saber la teoria per a poder portar a la pràctica tot el que hem après. Però no val per res saber totes les normes si al final no les portem a terme. En Xirinacs ens parla d'uns principis que són bàsics i que cal tenir-los molt presents, sobretot per fer-los efectius. Quantes vegades hem dit que la societat no funciona com cal i que és imprescindible que sigui més democràtica? I és cert, però perquè això sigui possible hem de començar per nosaltres mateixos, si volem que realment la societat canviï. Només sent nosaltres, demòcrates, amb els que ens envolten, aconseguirem que la societat sigui més democràtica. Si no, tot queda reduït a un teatre on res és el que realment sembla. El que valen són els fets, no les paraules. Si volem una societat justa, comencem per ser-ho nosaltres. Ara i aquí tenim l'oportunitat de demostrar que la democràcia és la força del poble i que organitzats en assemblees aconseguirem la llibertat. A mi, per segons el programa, em toca parlar de dos escrits que va fer, que es diu Consciència individual, Consciència nacional i consciència còsmica, i un altre que és una revolució a l'estil català. Evidentment, això ho trobareu sencer a la web per poder-ho llegir aquests dies, per anar entrant en la figura i la seva actuació a la vida. Diu, Xirinacs té un poema on està clar quin és el motor que el mou. El poema es diu Jo sóc qui sóc amb tu. Bé. Què vol dir? El nom no importa. Déu, la consciència, la transcendència, el Déu sive nature que ens han parlat al principi del vídeo d'Espinosa, el Brahman dels indis, el Tao dels xinus, és igual. Aquest jo pot ser personal però també col·lectiu, per exemple d'una ciutat, d'una nació. I Xirinacs sempre suggereix treballar la quarta pota, no solament a les assemblees, sempre. Qualsevol obra humana, tant sigui política, social, econòmica, etc., s'intenta construir com una taula de tres potes: l'economia, l'ecologia i la comunitat. Molt important, interessant, aquesta taula, però ell diu que no és suficient. No pot funcionar, ho pot semblar a la curta, però no s'aguanta. Cal una taula de quatre potes. La quarta pota és l'ecumene, que ell deia la mística.
Bé, la quarta pota és l'ànima personal i col·lectiva. La taula ja no cau. I per entrar en el que jo tenia assignat, que era parlar d'una mica de consciència personal, nacional i còsmica, i després d'una revolució a l'estil català. Un altre document interessantíssim, i allà fa un anàlisi de què és el que ha fallat. Fa un anàlisi, parla de la revolució francesa, i per què no va funcionar, per què va fallar en l'aspecte econòmic, per exemple. Parla de la revolució socialista, que al final també va fallar i també no va resoldre el problema econòmic de base és fonamental, etc. Llavors diu, bé, la meva proposta de fer una revolució a l'estil català la sustento amb una sèrie de fonaments, de punts, el que diu a l'estil. No sé si puc llegir això, un minut. Diu, primer punt, diu, som un país amb un mestissatge integrador molt important, i diu, no hem sigut massa racistes. El segon punt parla de la sensibilitat occitano-catalana. El tercer punt diu, ja cita els pactes de Pau i Treva del 1027, on a Toluja, on surten els usatges. Bé, després parla de la Constitució catalana rigorosa que va durar i va donar els seus fruits, com una mostra també de... Després parla del moviment municipalista, ja entès de Pere I el Catòlic, el 1197, que després més tard va constituir el 1265 el que coneixem com el Consell de Cent. Aquí entrem en un tema interessant dels noms que utilitzem, que moltes vegades els tallem. Era el Consell de Cent Jurats. Així com diem, la Gran Via. No, és la Gran Via de les Corts Catalanes. I aquest tallar els noms, etc., ens desvirtua en la visió històrica. Però bé, es va tenir una organització autonòmica en els territoris conquistats de Mallorca, València, Sicília, Sardenya i Nàpols, que van ser com regnes diferenciats. Ramon Llull inicia el diàleg amb les tres cultures del moment. Joan Fiveller obliga a pagar impostos al rei Ferran d'Antequera, llibertat municipal. La Germania del 1519 a València, la supressió d'impostos, abolició de censals. El Pau Claris i la revolta dels segadors, el Corpus de Sang del 1640, el seu símbol. La caiguda de 1714 amb l'ajut de mallorquins, valencians i aragonesos. El redreçament nacional laboriós, la renaixença econòmica, cultural, social i política del segle XIX. La força de l'anarquisme català, no igualada enlloc, amb les seves comunes de convivència i producció. Un francès Macià declarant la Segona República Catalana des del balcó de la Generalitat. L'exemple del moviment de joventut Federació de Joves Cristians de Catalunya durant la República. La multiforme resistència al franquisme, amb la mort de Lluís Companys i de tants altres màrtirs i coronada per la meravella de l'Assemblea de Catalunya. I per acabar, les darreres creacions fins avui. Activitats, les imparables activitats associatives de tota mena, educatives, culturals, socials, sindicals, etc. La Marxa de la Llibertat, la Crida, l'Assemblea d'Unitat Popular, federacions, unions, associacions de veïns, etc. Aquests són l'estil amb què ell suggereix que es podia fer una revolució a l'estil català, amb tota aquesta herència històrica i de forma de ser, diguéssim, nostra. Gràcies per la vostra paciència. Ara, la Roser Baciana, que és una activista dels drets humans, individuals i col·lectius, i havia sigut regidora de drets cívics, o civils, a l'Ajuntament de Barcelona l'any 1999-2003,
que va coincidir quan l'atemptada que va fer Lluís Maria Xirinacs a la plaça Sant Jaume, i ella li oferia la seva pròpia cadira perquè veia que aquell home ja estava atropellat i era molt dur i tal, però bueno, ella continuarà. Ella portarà la responsabilitat de la part pràctica del que a partir d'aquest moment ja és la nostra feina. O sigui, fins ara nosaltres us hem mostrat cosetes, uns esquitxos, i ara comencem nosaltres. Però ella ens posarà en el context d'obra, de mans a l'obra. I de seguida, la regidora de Cultura, la Míriam, d'aquí Taradell, ens portarà les fotocòpies que es van descuidar d'imprimir, que són, diríem, la xuleta perquè tingueu a mà per quan comencem el treballet. Per tant, com que de moment no el tenen a taula, la sort és que aquesta dona té taules, no té memòria, però té un subconscient molt treballat. Hola, gràcies. Hola, bon dia a totes i a tots. A veure, aquí és com si m'haguessin fet una petita trampa a mi, eh? I us diré per què. Perquè normalment jo he portat molts tallers de diàleg i consens, quan estava al camí, quan estava treballant colze a colze amb el Xiri. Jo li dic sempre Xiri, ho sento, però soc d'aquella generació que vam conèixer el Xiri quan el Xiri estava davant de la Model. Sempre el Xiri. Aleshores, clar, què fer amb els tallers? Sobretot tallers a gent jove, amb aquelles edats de la pubertat, l'adolescència, que són molt complicades, els instituts. Jo primer els explicava com funcionaria això dels diferents tallers. I fèiem el procés i després posaven les coses en comú. Per tant, aquí ho hem fet al revés. Però m'ha semblat genial i fantàstic. Us diré per què. Perquè jo de tant en tant anava tirant-me l'ull cap a cada una de les taules i el que veia era parlar a tothom, importantíssim. El que veia era cares de serenor, rialles, fantàstic, genial. Això és. Mireu, ja per aquí o trobareu una llista d'allò de les 10 normes per poder fer el consens. Jo soc d'aquella generació que, malgrat no em considero creient, però me'n recordo molt allò de los días mandamientos, se convierten en uno o en dos, no me'n recordo. I jo els converteixo en tres, aquests 10 manaments. Som molt heterodoxa, vull dir, escolta, es converteixo en tres. Noesa, destruïm-nos. Sinceritat i empatia. Noesa, per què? Bueno, primer, evidentment, començar perquè els tallers han de ser nuclis petits en els quals tothom hem de parlar. No és que puguem, és que hem de parlar. I ens hem de poder expressar amb confiança, amb sinceritat, etcètera, etcètera. Per tant, això planteja una altra pregunta que us faré després, una mica en plan malament. Bueno, no la faig ara. Una assemblea? Jo soc assembleària. Pot ser verament democràtica, tenint en compte que ens ha explicat el Xiri el que és la democràcia? O potser sí, però potser una assemblea pot ser la cosa més manipulable del món. Com la manipules una assemblea? Precisament en una assemblea, com que no tothom estem en la mateixa situació, hi haurà qui no li agradi parlar en públic, qui té vergonya, qui tal, qui qual, clar, no tothom diem la nostra. Al final s'acaba convertint només en allò d'aixecar el paperet, que és el mateix que votar cada quatre anys. Quan jo deia a l'assemblea, per això és tan important i dels grups petits, a l'assemblea s'ha d'arribar despullat. Despullat de què? De prejudicis. Despullat de prejudicis.
despullat d'euros. Això ens costa moltíssim, perquè tothom tenim la cultura que tenim endarrere. Despullar-nos només d'aquestes dues coses, apa que no, apa que no. En una assemblea, en un grup, si ha d'anar, sabem el que s'havia de fer millor els xilins. Es parla molt dels discursos dels xilins. Sí. El xili sabeu que s'havia de fer millor? Escoltar. I escoltar els silencis, el que s'ha dit per aquí. És el que millor feia el xili. El xili, recordo una de les converses, diu, és que jo sóc autodidacta, que també ho diu el seu llibre. Jo li dic, jo sóc supòptera. Diu, què dius? Dic, sí. Jo no crec en la paraula autodidactisme, no? Jo crec que tothom, diàriament, anem suclant dels altres. Si tenim aquesta capacitat d'escolta i de mirar, perquè no només parlen, diguem-ne, les paraules, parlen tot. Aleshores, si tenim aquesta capacitat d'escolta, nosaltres anem aprenent constantment de les altres persones que ens envolten, de les situacions. De les situacions se n'aprèn molt. De les coses se n'aprèn molt. Aleshores, hem de tenir aquesta capacitat d'escolta des de la humilitat, entesa la humilitat com, no com el cap cop, no. La humilitat és algo que a partir de la implica una fortalesa brutal, brutal. Una persona no pot ser humil perquè ho digui, no, és humil perquè ho digui. És humil perquè la força de l'humilitat te surt de dintre. Aleshores, aquests grups tenien, us he explicat, diguem-ne, m'he fet una xuleta allà mentre estava a la taula, perquè no tinc una mala memòria. He dit, despullats, sinceritat, que més o menys t'he explicat amb el que he dit, el grup petit t'afavoreix ser sincer, el grup petit hi pot i ha de parlar tothom, i el grup petit, a partir de precisament escoltar, posant-nos sempre en el lloc de l'altre, crea aquesta empatia. Aquest, per tant, seria el punt de partida. Mireu, jo amb en Lluís ens vam fer molt amics a partir del coneixia, vam coincidir alguna vegada a l'Assemblea de Catalunya, però jo ni el vaig saludar personalment perquè jo era un marrec, que era important, jo estava a les juventuts d'un partit polític comunista i ja està. I aleshores, a partir d'estar jo a la regidoria de l'Ajuntament i de la seva plantada, ens vam començar a veure i sovint. El primer que em va dir el Xivinacs és, com està, Rosa? Cuida't, dic, per què m'ho dius això? A mi feia uns 3 o 4 dies m'havien amenaçat directament d'alcaldia per altres coses. I jo pensava, com ho sap, no referia res de tot això. Dic, per què et dius que em cuidi? Diu, sí, perquè tu no ets política. Dic, home, que no, estic jo des dels 14 o 16 anys fent política, ara em diràs tu, jo no soc política. No, tu ets demòtica. Ai, carai. Demòtica, bueno. Després me'n vaig enterar del que volia dir, ho va dir ell. Ens vam anar veient i vam parlar de moltes coses. En Lluís i jo teníem idiomes completament diferents. Parlàvem els català, això sí, però en canvi teníem exactament el mateix de dins. Com ho van saber això? Jo li parlava coses a la regidoria i que tenen a veure amb això. I clar, la forma de funcionar, la forma de fer-ho i tal, i ens en van donar compte que els dos partien d'un concepte absolutament... A veure, jo no coneixia el Globalium, no el coneixia. I parlant de drets humans, jo li dic, escolta, jo és que soc de... Jo és que crec que tothom, hem de tenir tres normes, no? Jo els hi dic, ui, ui, ui. Diu,
el UII és el que són els drets humans. Els drets humans, igual que les persones, igual que els pobles, són universals. Són tenen clars, universals, cada persona com a part del jo fins a l'univers. Som indivisibles i som interdependents. Ningú pot existir al marge dels altres, ni un poble, ni una persona. Per què? Per què ho dic això? A mi m'empipa molt quan sento parlar, és que si ara li treus els drets en determinat col·lectiu, dins de res te'ls trauran a tu, perdona. Mentre hi hagi un ser humà en el món que se li neguin els drets, me'ls estan negant a mi. Mentre hi hagi un col·lectiu al món que se li neguin els drets, me'ls estan negant a mi. Jo parlo sempre de drets humans individuals i col·lectius. Per què? Només hi ha un dret humà, només un. Tot un altre surt, arranca d'aquest. Quin és l'únic dret humà? El dret a una vida digna, cuidado, que això del dret a la vida tothom ho diu, faltaria més que si dret a la vida, no? És digna, és la paraula digna. Això, a partir del 48, es va anar concretant amb diferents drets i tal, tots des del punt de vista d'Occident i a la postguerra, a la postguerra mundial, a la segona, i tal, i aquests drets se n'han anat incorporant cada vegada més, en funció de la consciència del poble i de la mobilització del poble. Es van incorporar primer els drets socials, clar, com podem garantir tenir dret a una llar, etcètera, si no tenim instruments que ens afavoreixin això, d'aquí els drets sindicals, els drets polítics, etcètera. En els darrers anys s'han lograt introduir drets d'aquests que diries, dret al medi ambient, no? A un aire saludable, etcètera. Això, aquest concepte de que tot es junta, que tot va amalgamat, és important que el tinguem en compte. Un altre, és jo diria exactament el mateix que deia el Siri quan parlava de tot, no? De la taula de les assemblees, de tot el que ha esmentat ara el Manuel en quant a la dimensió còsmica, etcètera. Mireu, quan feia els tallers de diàleg i consens amb els nanos, havia, en el moment, primer, era molt important explicar-los etimològicament d'on procedien els conceptes. Perquè quan tu aprens que el consens procedeix de com amb el cor i de fer regals, pots entendre moltes coses. Aleshores, els nanos m'anaven dient exemples del que amb ells se'ls suscitava. Recordo un dia que estàvem parlant de tot, des del jo a l'univers, no? Allò que, si teniu documentació, que us la podeu baixar, siguin els diferents cercles i tal. Bueno, després d'estar parlant estesament d'això, doncs ells me posaven exemples i jo els pregunto, ma, el tema, he passat per la plaça i, ostres, estava molt malmès allò, no? I hi havia papers en terra i tal. I quan jo preguntava per què passava, va haver una resposta, o sigui, de qui era la plaça, va haver una resposta que jo diria que el 80% dels casos, els nois, barons, em van contestar que la plaça era de l'alcalde. I dic, hosti, tu, passat aquí. La plaça és de l'alcalde, no? Aleshores, allò ho tenien molt integrat.
Per què ho tenien integrat? Perquè com que no es donen processos de democràcia real, de democràcia directa, la plaça sí que l'apareix en els tècnics de l'alcalde. I jo no cuido que no m'estimo. I això passa en tots i cadascun dels aspectes de la vida. No? Aleshores, què és important? És important tenir això, i jo que això sí que us ho volia comentar. Aleshores, dit això, és que jo m'enrotllo com una persona, perquè m'agrada. Bueno, i no perquè m'hi trobo gust. Aleshores, no, que ja estava acabant. Dit això, com que podria estar aquí parlant largo y tendido y extendido, doncs deixo el micro i seguim. Vinga, jo només us vull presentar un últim document que teniu vosaltres en el vostre dossier, que es diu 100 passes d'una guia d'humanitat. En un dels vídeos, Xirinacs parla d'un coet. En aquest document hi ha el detall de com es construeix aquest coet, de les fases d'enlairament i del combustible que l'anima. L'objectiu del document és acompanyar-nos en el camí de la realització personal, comunitària i nacional, i el destí és la humanitat plena, desenvolupada i feliç. Però com que això és una utopia a hores d'ara, el plantejament de Xirinacs és pas a pas. Ens proposa que fem conscientment els propers passos i quan els hàgim assolit, transitem els següents. I si no podem avançar per alguna raó, ens diu que ens aturem i sense perdre de vista l'objectiu, quan tornem a recuperar les forces i l'empenta, fem el següent pas. I també, molt important, que no oblidem de celebrar el camí fet per guanyar confiança en nosaltres mateixos i en el futur. Evidentment, hi ha altres vies per arribar a una humanitat plena, a part d'aquesta. Però nosaltres ens atrevim a proposar-vos-la perquè ens sembla una bona via i també perquè és un carregador de piles natural i el feedback que et retorna és estimulant. El document és un dels resultats de l'aplicació del seu model filosòfic Globalion i es divideix en dos grans parts. Les 50 primeres passes són suggeriments per cadascun de nosaltres com a individus independents i únics. I per tant el text es dirigeix a mi, a tu, a cadascun de nosaltres. Les segones 50 passes són les que ens proposa que fem com a grup que té consciència de si mateix com a tal. De fet, ens proposa un exercici pràctic pur i dur, que parteix de la realitat concreta, de l'aquí i de l'ara, i ens proposa engegar 4 motors diferents per cobrir les diferents etapes. Entenem els motors com eines d'empoderament. El primer motor l'empeny la força del soc lliure. El segon, la força del soc valent. El tercer ens diu soc responsable. I el quart diu soc amorós. I acabat d'aquestes 4 forces, al mirar-nos a nosaltres mateixos com a individus, com a grup, es desplega davant nostre tot el camí d'humanitat. El camí transita per la via radical de la lluita no violenta. És a dir, és un camí d'exigència constant, de lluita, de diagnòstic lúcid, pas a pas, amb la voluntat orientada vers el que estimem correcte en aquell moment, deixant-nos orientar per l'algoritme estable de la no violència. Segurament al llegir-lo i reflexionar-lo, us adonareu que sou persones individuals, certament, però que també formeu part de molts grups. Descobrireu que sou essencials, com un membre qualsevol de l'estructura d'un castell, com un ballador o balladora qualsevol d'una sardana, tots necessaris i ningú imprescindible. Segurament us n'adonareu cabalment que sou lliures, que heu nascut lliures i que reclamar aquesta llibertat és un dret i també és una obligació que us carrega les piles i us porta a actuar. I us n'adonareu clarament que sou valents, que dueu dins vostra la força necessària per fer el proper pas i que sabeu perfectament el que heu de fer. També us n'adonareu que us sabeu responsables, que teniu una tasca a fer que només la podeu fer vosaltres. I finalment us n'adonareu que sou amorosos,
que no voleu fer mal gratuïtament, sinó que us mou el respecte i la comprensió per l'altre, però també per vosaltres mateixos. Recordeu que el destí és la plenitud humana on totes i tots ens hi hem de sentir el millor possible. La persona humana, tant si és individual com col·lectiva, no és la primera realitat natural, ni la millor, ni la més evolucionada, ni el germà gran de la resta de realitats naturals. És una realitat peculiar i genuïna, entre moltes altres, molt important per ella mateixa, gelosa de la seva identitat i genuïtat. Ella mateixa està particularment compromesa amb ella mateixa, però el seu compromís general és amb tota la naturalesa que la mare i la transcendeix. En aquest document hi ha 100 passes perquè les mediteu a petites dosis, perquè cal estar molt preparat per entomar-les totes d'una tirada. No cal. Les 100 passes tenen el peu inicial a l'ànima individual i acaben en una pregunta. Aleshores, punt número 1. Heu de decidir en 10 segons una persona que sigui la portaveu del grup. No cal veure que feu un drama, vull dir, que serà la persona portaveu de vostra tauleta. Val? Prendre nota i tal, un enllaç, un suplent, per si cal, i tot això, les notes, sobretot les resolucions que prengui cada taula, després ho haurà de compartir amb els portaveus de les altres taules, d'acord? I ha de ser breu, perquè aquí només fem una practiqueta. No és una assemblea de debò, és una pràctica. Aleshores, si mireu, no cal que ara jo m'enrotlli explicant els punts, perquè això és a nivell soleta, vull dir, és per aprovar l'examen, per entendre'ns. Vull dir, que no fem drama. I en els principis de fòrum de consens, que els teniu en l'altre paper, que ara no sé si em trobaré, l'últim, aquest sí, però s'ha creat aquí un cacau, aquí hi ha els 10 principis. Abans de començar una sessió de grup de treball o d'assemblea, s'han de llegir. Sempre. Encara que sigui la segona assemblea, encara que sigui la tercera, encara que sigui l'enèsima, s'ha de llegir. I si algú no està complint els principis, se li recorda, que el número 7... No, perquè no és un tema personal i tal, sinó s'han de llegir. Es poden resumir, ell mateix també de 10 passa 7, quan ja hi ha un training i tal, i al final 3, i el que ens deia la Roser, que això ja és fonamental i tal. I bé, jo aquí ho deixo, bueno, i al darrere hi ha l'arbre de les assemblees, que això també ho trobeu a la web. O sigui, això permet, fixeu-vos que hem treballat amb grupets petits, que seríem aquí baix, sempre, perquè clar, una assemblea de 70 és la llei del més fort. Del més fort en el que sigui. I no fort de força de l'ànima, del més puta que no entra. Aleshores, ha d'anar de baix i així amunt. O sigui que aquest assaig que farem ara aquí s'ha de seguir practicant. Però fixeu-vos que el que decidiu a cada taula, les tres resolucions importants, es compartiran amb els portaveus, que passaran aquí, i en fi, i evidentment, com que això s'acaba aviat, doncs seran llegides aquí. Bueno. No, a la primera pregunta, que és el que ens suggereix Xirinacs, nosaltres hem dit en posar la diferència entre legitimitat i legalitat, atès que legal també ho era el règim de Franco, fins i tot el Hitler. No oblideu que Hitler va arribar al poder democràticament. I per tant la diferència és important i aquí ens hem estès força. Després també la gent hem dit que no n'hi ha prou que cada 4 anys només ens conformem amb posar una papereta, tot i que és molt important normalment posar una papereta, doncs no sé si garanteixes de posar el millor, però a vegades sí que garanteixes de treure el pitjor, no? I després hem continuat parlant de que
ara, veient el que ella ha dit, doncs que fer de polític no es pot continuar, no es pot ser polític i continuar lligat amb el poble, atès que per mantenir-se la política institucional, han matitzat la paraula institucional, si es continues lligat amb el poble, l'estat quo et fa saltar, cosa que nosaltres hem volgut subratllar com una part del que aquest home ha dit. Llavors, els partits que sempre obeixen el poder fàctic, normalment els polítics, hem arribat a aquesta conclusió, no? Els polítics sempre obeixen el poder fàctic, gairebé sempre, i és el poble que tenim que forçar a recordar-los que no, que estan allí com a representants nostres, no pas com per fer-se bones, doncs, amb els poders fàctics. Després, també, hem constatat que ja hi ha bastanta gent que volen arribar a ser polítics i ja es preparen per ser-ho. O sigui, diuen, no, jo, escolta, faré polítiques, o faré comunicació, o simplement em ficaré molt maco o molt maca, no? I intentaré veure amb qui triem que sigui maco, que caigui bé. En fi, ja hi ha gent que es preparen des de l'inici i això ho hem volgut també constatar, no? I després també hem dit que, per exemple, com a exemple d'això, tenim la sort de tindre a la taula una persona que coneix bé l'Ajuntament de Barcelona i ella diu que els darrers temps hi han entrat el doble de persones per controlar, diguéssim, més aviat per controlar el relat de manera dirigida. Hem dit, llavors, a la tercera pregunta, que el que millor funciona són grups de 7 a 10. Després hem dit que s'ha d'animar la participació, que el primer que s'ha de fer en una assemblea, que també són les preguntes amb vagues mòbils, que el segon és presentar-se a cada un, perquè hi ha persones que són tímides i es trenquen el gel. Després hem dit que hem llegit en el decàleg i després animar la participació. Gràcies. Bé, per la nostra part, a la primera pregunta, el que detectem és que predomina el tenir present que s'ha de ser respectat com a ésser humà, la seva llibertat, la seva estratègia i el seu activisme. A més, ensenyar el camí cap a la independència i també a ser perseverants i resilients, diguéssim, a ser resistents, en definitiva. I que també ens cal voluntat individual i de poble adult per desconnectar de les imposicions del poder establert. Hi ha un aspecte que és sentir-se desencantat i que cal ser conseqüents i s'ha de tenir empenta. També se sent desmotivat per no haver actuat correctament i llavors ha sorgit com a conseqüència la desfeta. També hi ha qui s'ha mantingut amb els seus principis i col·lectivament l'entorn, el problema que hi ha és que t'empeny a sentir-te impotent i qual cosa provoca l'immobilisme. Això és una constatació del que està passant. En general es manté els ideals i s'està encoratjat i col·lectivament es dedueix que es cal seguir. En un altre cas es manté l'esperit, però se sent amenaçat i col·lectivament està baix de tot. Quan el que funciona no funciona, no es veuen que hi hagin objectius que quedin clars. El que funciona és que hi ha poder de convocatòria amb l'assemblea, però si no, no hi hauria la gent. S'uneixen idees, però no funciona perquè impera el dirigisme, i acabo. L'assemblea moltes vegades no planteja objectius correctes i també no hi ha metodologia moltes vegades. El que sí que suposa, generalment, és un ajut psicològic perquè se sent acollit a l'individu, però es perd eficàcia perquè està mal a pràctics. I llavors hi ha una tendència a que l'organització
sigui amb una gestió nefasta. Ara, potser ella ha pres nota i veureu en què és tres resolucions. Bé, sí, nosaltres també hem estat parlant força, però hem fet tres resolucions i ens hem centrat en lo de les assemblees i en els 10 punts del fòrum de consens. Llavors, una de les primeres coses que hem dit, que he arribat al consens, és que hem d'estudiar-nos bé i treballar personalment bé els 10 punts fins que els tinguem inscrits en el nostre ADN. I perquè això és el que ens portarà a poder fer una bona feina. I els altres dos són conseqüència una mica d'això, és que en les assemblees ens hem de sentir una empatia, ens hem de sentir com en comunió, en sintonia. Trec tres paraules perquè per un cantó semblava que comunió podria ser una mica més així, en sintonia, en empatia, i finalment que hem de tenir per seguir treballant la força, la valentia i ser molt conseqüents. Ens hem centrat bàsicament en parlar del concepte de presa de decisions, de presa de decisions amb coneixement, de les característiques, d'allò sobre el qual cal decidir en cada moment, tant en l'esfera individual com en l'esfera col·lectiva. A partir d'aquí doncs, hem acabat amb un al·legat sobre la publicitat. Mira, on hem anat a parar, no? O sigui, sobre la criminalitat de la publicitat, que no és més que un engany. Nosaltres hem tret tres conclusions, que serien exemple, perdre la por i desobeir. La primera conclusió és que Xirinacs ens va deixar el camí i ens va deixar el millor camí que podem seguir i ens va deixar una guia. La segona és que hem de perdre la por a nivell individual i llavors la tercera és que falta l'estructura de base i que no només es pot donar un vot cada 4 anys, que això també ho ha dit el primer company que ha parlat, i que cal exigir als representants polítics doncs, això que necessitem i que cal i també fer una crida a la desobediència. Democràcia directa participativa, mira, encara no me'n recordo, com t'ho he dit. Democràcia directa, lideratge compartit. No hi ha líders, portaveus, no hi ha líders, hi ha el catxeròfon, no hi ha líders, i llavors animar a la participació. Us felicito a totes i a tots. Jo penso que l'essència del que és el procediment ha quedat clar a tothom i realment, ho sé que ho diu aquell de la tele que no me'n recordo, som molt bona gent, de debò, perquè jo us estava mirant i tothom fent un esforç, sense que semblés un esforç, perquè tenia ganes, ho estava fent i vull dir, molt bé, molt bé, moltes gràcies i un 10, felicitats. Des de l'Assemblea agrair-vos i també a la Fundació Miranda aquest treball que hem fet avui. N'hem de fer molts més, ens hem d'escoltar moltíssim, hem après moltíssim, hem après a respectar-nos també, que és fantàstic, però jo ho resumiria tot amb una sola paraula, més o menys xirinacs, ens ha marcat molt el camí. Però jo conclouria, almenys, ja m'enduc aquesta sensació, primer des de l'interior, des de l'ànima, és com ens en sortirem. I escolteu, no esperem, aquesta és la meva conclusió, no esperem que algú doni el primer pas. Dona'l. Jo ho penso fer. Gràcies. Sembla que em toca tancar a mi el tema. Estic d'acord amb el que acaba de dir el Jordi, per tant no ho repetiré. Ha sigut una meravella, però també difícil, però jo estic molt content com ha anat i això pot ser el germen d'altres trobades d'aquest tipus o similars.
I ara vull fer una mica de propaganda. Primer dir que teniu aquí a la taula uns llibres, que és la Constitució paquet d'esmenes i una autobiografia, que és un regal, la gent que vulgui el pot venir a recollir. També hi ha l'altre llibre que no és un regal, que és la seva autobiografia des de dins de mi, que us recomano de tot cor perquè entendreu bé qui és, d'on ve aquesta figura, de Xirinacs, entendreu bé, us recomano que la llegiu, i quan acabeu de llegir-la que torneu a començar dues vegades. I després també hi ha una petita butlleta de la Fundació per si algú es vol apuntar a la nostra Fundació i vol col·laborar amb nosaltres. I res més, moltes gràcies. Cada dia s'ha de passar, cada dia de nou.